Iniciativa per Catalunya Verds presentarà en el proper ple municipal una moció que busca incloure clàusules socials als projectes del Fons Estatal d'Inversió Local. Els ecosocialistes proposen que en la creació de nous llocs de treball prevista en aquest fons es prioritzi la contractació de treballadors que faci més d'un any que es troben a l'atur i que estiguin inscrits en el Servei d'Ocupació Municipal. Els ecologistes també demanen que de tots els projectes que preveu el FEIL, l'Ajuntament de Sant Cugat s'arrisqui i que aposti, per exemple, per ampliar la biblioteca del Mil·lenari. Amb la resta dels diners, diuen que el que s'hauria de fer són accions de caràcter mediambiental i tecnològic. Per exemple, fer més repetidors per millorar la cobertura de mòbils, més i millor cobertura wifi, millorar l'aprofitament d'aigües freàtiques, la creació d'un viver públic d'empreses, que si bé tenim a Sade Creàpolis trobem a faltar un viver d'empreses públic. Iniciativa també presentarà al proper ple una proposta de declaració institucional per la millora de la qualitat democràtica de Sant Cugat, tal com han fet el Partit dels Socialistes i el PP. ICB vol aportar mesures concretes en matèria de representativitat en els òrgans municipals i de transparència de la gestió de govern.